La proposta que avui els sometem a aprovació pretén, per una banda, replantejar la torre, la seva incidència en el seu entorn, amb un canvi total d'imatge, el retorn a l'anterior ubicació, sense perdre l'objectiu principal de la modificació d'un nou accés soterrani al port desvinculat de l'execució de la torre. Amb aquest retorn a la ubicació inicial es dona resposta a la causa major que va generar més controvèrsies de les 29 al·legacions presentades a la primera aprovació inicial. El tema de vivenda amb algun grau de protecció, doncs al ple havíem parlat del 30% i tot i que aquest edifici, com deia el senyor Canela, doncs ja ve d'una planificació de fa molts anys en la qual això no estava contemplat, jo penso que valdria la pena negociar amb la propietat per arribar a algun acord en aquest sentit. Tot el que es farà a l'entorn originarà unes necessitats d'equipaments sanitaris, d'equipaments educatius, d'equipaments de tota mena, que jo crec que hauríem d'estar pensant. S'urbanitzarà tot el que és la Ronda Barceló, s'urbanitzarà l'àmbit d'Iveco Renfe, s'urbanitzarà el Rengle. O sigui, estem parlant d'una projecció en 10 anys en aquesta ciutat de mils, potser, de vivendes, d'acord? Són moltes vivendes. I hem de pensar una mica quins seran els habitants que aniran a aquestes vivendes. Això seran per habitants de Mataró o importarem habitants des de Barcelona? Ojo, ¿cuántos millones nos vamos a gastar en hacer un paso subterráneo para mejorar los accesos a esta estación cuando todos estamos de acuerdo que las vías del tren se tienen que sacar del frente marítimo y tenemos que subirlas o tenemos que soterrarlas? Entonces, únicamente que se tenga en cuenta el proyecto a futuro para no hacer ahora gastos innecesarios que no coincidirán con el Mataró que muchos estamos pensando en el futuro.